Llavors, aquesta és la segona sessió sobre escriure, sobre com podem ensenyar a escriure als nostres nanos, i és una sessió dedicada exclusivament a internet, a escriure a internet. Realment és un tema central, perquè, doncs, no sé, digueu-me algun lloc aquí a Terrassa on no hi hagi ordinadors. Penseu-hi un moment. Aquesta tramuntana, de fons. Un lloc d'aquí a Terrassa, qui diu d'aquí a Terrassa, diu de la nostra comunitat, d'aquí a Catalunya, on no hi hagi ordinadors, on no hi hagi ningú que porti un ordinador. Perquè potser som els llacs encantats del Pirineu, però hi ha algú que porta un mòbil a la butxaca. Realment és molt difícil trobar-nos en una comunitat com aquesta on no hi hagi ordinadors per qualsevol cosa. Perquè si vas a comprar, no sé, doncs, qualsevol cosa, doncs et trobes una caixa registradora que és un ordinador i que registra el que tu pagues, tant si ho pagues amb targeta com el producte que t'endús, i que porta informació a una base de dades que després s'utilitza per altres coses, no? Cada vegada és més habitual, doncs, comprar moltes coses a través de pantalles. Jo sempre explico que quan tenia, doncs, 18 i 19 anys i estudiava a la Universitat de Barcelona, jo vaig néixer a Vic, doncs el dilluns al matí, perquè passava els caps de setmanes a Vic, doncs me n'anava a la Renfe i comprava un bitllet per anar a Barcelona i feia un cafè, i sempre hi havia algú que em despatxava el bitllet i em feia el cafè. I en canvi ara, si te'n vas a l'estació de Renfe de Vic, doncs hi ha una màquina que et ven els bitllets. I tu compres el bitllet llegint i escrivint, és una manera de llegir i escriure, no? I doncs fas un cafè també amb una altra màquina, que també doncs llegeixes i escrius perquè et faci un cafè. És a dir, per tant, el futur cada vegada és que interactuem més amb pantalles i amb teclats, i per tant, pels nanos que teniu a classe, que tenen entre 6 i 12 anys, imagineu-vos que acabaran la seva formació, és a dir, acabaran d'estudiar a la universitat i de fer un grau o un postgrau, i tindran, doncs, què? Tindran, doncs, de 12, tindran 22 anys, o tindran 24. Imagineu-vos com serà el món el 2025, que és quan aquests nanos que teniu ara a classe començaran a fer la seva vida normal, no? És a dir, com serà de tecnologitzat, de digital encara, no? I clar, la pregunta rellevant és, els ensenyem a llegir i escriure en aquesta època? La manera com els ensenyem a llegir i escriure és pel que es trobaran el 2025, que és quan ells realment necessitaran llegir i escriure per la seva vida quotidiana, no? Algú pot dir, el 2025 s'escriurà, es llegirà, o farem totes les coses d'una altra manera. Jo diria, home, jo diria que el que ens trobarem el 2025 probablement serà que hi haurà una mica... Estic intentant que es mogui menys i que hi hagi menys soroll, encara que jo em vagi més tapat. Però bé, ara no se sent tant, oi? No se sent el... Però clar, això s'està gravant, per tant necessiteu l'àudio, no? No, és igual, és igual. És igual. Bueno. Doncs, oi, que em sentiu així, sense... Sí, havia de tancar allà. Ja l'he tancat. Perdoneu. Doncs us deia que realment és una cosa que la tenim, no? Llavors, potser sou poc tecnològics, us sentiu poc tecnològics, en el sentit que no sé si aquí hi ha algú que no tingui mòbil. Hi ha algú que no tingui mòbil i que tingui la força d'aixecar la mà? Una altra cosa és dir, sí, jo no tinc mòbil, però no vull que ningú sàpiga, no? A vegades et trobes ara algú que ho explica, no? Diu, jo no tinc mòbil, jo em nego a tenir mòbil. Tinc algun amic que encara li has de trucar amb un fix perquè no té mòbil.
però és molt rar. No? I normalment són persones que el que fan és aprofitar-se del mòbil de les seves parelles o dels seus fills o de la gent que té al voltant i llavors acabes trucant a l'altre, no? Per parlar amb la persona que t'interessa. No? Però realment és molt difícil trobar-te en aquest context. No? I molt probablement aquesta és la situació. Fins i tot si coneixeu un professor, si vosaltres mateixos sou un mestre, un professor poc tecnològics, que dieu, no, mira, jo prefereixo continuar treballant amb el paper, a la vostra aula està plena de mòbils. Si treballeu amb nanos petits de 7 o 8 anys, potser no. Però a mesura que es fan grans, tots vindran amb un mòbil a la butxaca. No? Per tant, fins i tot en el cas que siguis un mestre que, doncs, bueno, que diguis, mira, em costa més això, no sóc tan tecnològic, la teva classe també està canviant. I els nanos que tens no són els mateixos que teníem fa 10 anys. Perquè aquests nanos es passen 2 hores connectats a internet, cada dia. I per tant són persones totalment diferents de les que teníem abans. És a dir, han nascut al mateix barri on vam néixer nosaltres, si és que nosaltres treballem al lloc on vam néixer, són la mateixa gent, però potser 20 anys o 30 anys després, però qualitativament són molt diferents. Perquè fixeu-vos que jo vaig néixer a Vic, vaig tenir una infantesa molt normaleta, molt tranquil·la, molt feliç, i clar, què podia fer jo? Doncs bàsicament llegir els 4 llibres de l'escola, la biblioteca Jaume Balmes, on anava de tant en tant a veure els llibres que hi havia allà, parlava amb els meus cosins, amb la meva família, amb els meus veïns, amb els companys de l'escola, que no havíem sortit mai de Vic. Jo recordo que em deia, anem a França, a França, arribàvem, havíem travessat la frontera i em preguntava, i on és França? Diu, no, França és això. Diu, no, però on és França? Jo em pensava que França era un poble. Enteneu? No m'imaginava que era un país, no? Per tant, teníem una infantesa molt limitada. Un nano d'avui, en canvi, juga al Candy Crush amb un tipus de Xile, amb un altre de Filipines, i té una visió del món absolutament diferent de la que tenim nosaltres. És a dir, continua sent igual de marrec que nosaltres, però té una visió del món absolutament diferent. No? I són els nanos que tenim a classe. Entre ells fins i tot són absolutament diferents, perquè n'hi ha un que fa 5 anys que es passa 2 hores al dia consultant webs de còmics manga japonesos. I al costat n'hi ha un altre que és fanàtic de la música rasta jamaicana. I al costat n'hi ha un altre que és un fanàtic de l'NBA. I ho sap tot de l'NBA. I els tens tots 3 a classe. Després no saben què és la patum, o quina diferència entre una esqueixada i una escalivada, per exemple. Eh? Per tant, tenen grans llacunes de la cultura catalana, però tenen una visió del món absolutament diferent de la que teníem nosaltres. I són la gent que tenim a classe. És molt més difícil fer classes avui, molt més difícil ensenyar a escriure aquests nanos, que viuen en un món molt més gros, eh? molt globalitzat. No? I encara que no hi hagi ordinadors a classe, vull dir que clar, el seu món és totalment diferent. Però bé, anem a veure el que tenim. Llavors, primer us he preparat alguns resums, perquè es parla de moltes coses i cal concretar. Llavors, el tema no és internet i com canvia internet les coses, el tema és escriure, bàsicament. Llavors, us he preparat alguns resums de com és llegir i escriure avui a internet. Incloc sempre llegir, perquè clar, no té sentit escriure sense llegir. I ja després anirem a coses concretes. Llavors, l'aula, és a dir, la classe, com és la classe avui? Llavors us explicaré una mica com està canviant i què podem fer. Posar-s'hi en què us explicaré coses concretes que podeu fer per posar els nanos a escriure digitalment. Perquè la setmana passada ja va ser escriure en general, llavors avui em posaré digitalment. El punt 4, parlaré una mica de quins problemes hi ha. De quins problemes la gent, potser els nostres companys, els nostres col·legues del nostre centre o d'altres centres que ja tenen més experiència ensenyant a escriure a la xarxa, quins problemes destaquen i com els podem solucionar. Us posaré alguns recursos i acabaré parlant una mica de xarxes socials. I espero parlar una mica menys que la setmana passada, i tenir més temps per dialogar amb vosaltres, que jo crec que l'espai del debat de la setmana passada va ser el més divertit. Com a mínim va ser el que va tenir més gràcia, és el que a mi m'agrada més, és allà on jo crec que
que podem no sé, aprendre més. Si busqueu a internet conferències meves en trobareu moltes. Si ho mireu d'aquí una setmana hi trobareu aquesta. Però la possibilitat de fer-me una pregunta i que us faci una resposta a mida, només la teniu aquí. Vull dir que aquesta és una bona... És a dir, per què heu vingut a aquesta conferència? Si us podíeu quedar a casa, connectar-vos a YouTube, sense moure's de casa, i veure una conferència meva. Per què heu vingut? Per dialogar. És el millor que podem fer. Però bé, som-hi. Anem pels resums. A veure, una cosa que vull dir, per la pregunta que vam tenir al capdavall de la sessió del dimecres passat. A veure, tot el que us explicaré té una base científica. És a dir, que no us doni les referències científiques no vol dir que no hi hagi raonaments al darrere. És difícil imaginar en l'àmbit de l'educació, com en l'àmbit de la sanitat o en altres àmbits, raonaments que no es moguin per base científica. Alguns potser més sòlids, d'altres menys. En aquest cas concret, si us interessa més en detall tot el que fem científic, doncs aquí teniu, en aquesta transparència, les quatre webs dels quatre projectes científics dels últims 15 anys. De manera que si us interessa saber d'on venen els calés, qüestions socials o econòmiques, quines són les publicacions que hem fet, l'única cosa que heu de fer és mirar aquests mots clau, receptrítica, i és 2.0.1, per exemple aquest és un estudi sobre els instituts que tenen el model educat per u, això d'un portàtil per nens. Aquí teniu practilletrada, i aquí teniu el que tenim ara, que es diu Identitats i Cultures Digitals a l'Educació Lingüística, que ja t'ha començat aquest any, per tant tenim un cas molt verd. Però són projectes, com us deia, pagats amb els impostos de tots, i per tant tot és aquí, ho trobareu tot. Els vincles, els articles, tot. Llavors, a veure què passa quan la nostra casa s'inunda de pantalles, quan tenim un mòbil a la butxaca i quan de mica en mica el paper es va arraconant. Quantes persones hi ha aquí que facin servir una agenda digital? Que aixequin la mà. Una agenda digital, que ja no es compren una agenda ara que arribarà a final d'any. Unes quantes mans aixecades. Quantes persones hi ha aquí que ja guardin les seves fotos a Dropbox? És a dir, i podríem anar fent, anar fent. Quantes persones hi ha aquí que ja no trepitgen el banc? Que ja fa molts anys que ja no trepitgen el banc. Podríem anar fent preguntes, I una visió interessant és aquesta de dir, bueno, quines són les últimes coses que he anat aprenent a fer sense paper? És a dir, no és que hi hagi una voluntat de dir, mira, és que avui vull desfer-me del paper, no? És que un dia t'adones, doncs, que ja no fa servir el paper. És a dir, jo un dia em vaig adonar que anava a fer una conferència i no tenia papers. I em va entrar un pànic terrible. És a dir, oh, si em quedo un blanc, què passa? I després em dic, no, però ja fa bastant de temps que va sense paper i em quedo un blanc, no? O tinc això, que és com un paper. Però vull dir que és un procés que va passar. Llavors, com canvia això? Doncs mireu, en primer lloc, escrivim més. Escrivim molt més. Jo crec que tots escriviu molts més correus electrònics, molts més whatsapps, molta més cosa que no pas fa 10 anys. Per tant, escrivim més. La idea aquesta, que escrivirem menys, no té cap fonament. Les tecnologies... Algú se'n recorda d'allò de deixar un missatge enregistrat al contestador automàtic de casa d'algú? Algú encara ho fa? No, envies un WhatsApp. No? Li pots trucar, però prefereixes enviar-li un WhatsApp. Per què? Perquè no molesta, perquè queda allà escrit, perquè és més fàcil veure-ho que no pas sentir-lo. Per tant, continuarem escrivint molt, i en pantalles i en teclats s'escriu molt més que en paper. I escriu totes dues coses moltes vegades. En segon lloc, escrivim en fotos, molt important. Les fotos, cada vegada us fan més. En vídeos, en gràfics. Potser encara ho veieu complicat, fer un vídeo o penjar un vídeo al lloc,
però cada vegada és més senzill, no? Cada vegada és més fàcil i cada vegada ho farem més tots. Escrivim en més llengües, en més ortografies, d'això en parlarem també. Fem servir ortografies diferents, fem servir gèneres diferents també. Fem copiar i enganxar, fem remix, barreges, vinculem, connectem. Fem servir apps, fem servir el traductor de Google, fem servir el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, Word Reference, fem servir un conjugador verbal. Escriure és molt més tecnològic, ara. En parlarem també d'això. Expressem més la nostra opinió. I ara és molt més important la nostra opinió, perquè com que tots tenim accés a les opinions dels altres, doncs el que importa és el que pensem nosaltres. Per tant, això també és una mica diferent de com era abans. En definitiva, jo crec que ens podem imaginar com una abella amb un rusc. Internet és el rusc i nosaltres som la velleta que va treballar. Escriure és més difícil. Escriure és més necessari i és més difícil. Molt més difícil que abans. Abans era difícil, també. Fixeu-vos el que us vaig dir la setmana passada, perquè molta gent, els psicòlegs pensen que escriure és l'activitat més complexa cognitivament que podem fer les persones. Per exemple, a internet se sol dir que escriure és crear, agregar i curar. Crear és, per exemple, si teniu un blog. Quantes persones aquí tenen un blog personal? Tenen un canal de fotos personal, que aixequin la mà. Tenen un canal de vídeos personal. Tenen, no sé, algun espai personal, no? Hi ha algunes mans aixecades, no? Doncs molt probablement de mica en mica anireu sent creador. Això és ser creador, que vol dir que tu publiques un contingut i el comparteixes amb algú. Quantes persones han fet una crítica d'un restaurant on han anat, d'un hotel? Han participat en un fòrum, a TripAdvisor o Booking, expressant una opinió, dient ni tanto ni tampoco, o està bé, o m'ha agradat molt. Doncs això és agregar. Això és agregar. Quantes persones han fet clic a m'agrada a Facebook, o han retuitat una cosa, o han compartit una cosa que us ha arribat? Tots aquests que heu aixecat la mà, doncs el que heu fet ha estat curar. Això és una forma d'escriure. Això és una forma d'escriure. Perquè agafes una cosa que t'ha arribat, encara que no la toquis, i la llegeixes, dius, això està bé, això m'agrada, dius, vull que ho llegeixin els que em segueixen a mi. I quan li fas clic, li estàs donant una altra audiència. Encara que pròpiament no et posis a escriure, se sol considerar una manera d'escriure. Per tant, si volguéssim ser absolutament moderns avui i ensenyar a escriure només digitalment, hauríem d'ensenyar a crear, a agregar i a curar. El curar és una cosa que els nanos ho fan molt. Estan constantment allà, m'agrada, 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 ho comparteixo. I jo crec que molt poques vegades som conscients de la rellevància que té això en el seu centre d'amistat.